Hola, em dic Helga. Tinc 12 anys i... No, no estic per hòsties. Tinc molt clares les coses que molen i que no molen a la vida. L'air guitar mola. Els TikToks no molen. Les pel·lis de terror molen. Les pel·lis d'amor són una merda. Bé, l'amor en general no mola. Torna la gent imbècil com està passant ara a la meva mare amb el seu nou nòvio. Un mitja merda que no para de dir-li xurrades a l'orella tot el dia. Per això, ara ella passa de mi i m'ha deixat uns dies amb els meus iaios, dels que també passa bastant. No els veig des que era petita. Només recordo l'olor a candolla, les pessigades de galta, els putos consells de gralla... i una masia que collonava de valent. Benvinguda a casa, Helga. Hòstia. Passa. Jofre, deixa la nena amb el perill. Passa! Has vist quins bailets més ben plantats que érem? Montse, Cuca, mira què ha vingut. La iaia té mig cos adormit. Li falta un braç i també un ull. Diuen que un dia va tenir un accident, però jo crec que li fa mandra caminar. Montse. El meu pare de debò em va explicar que va delatar uns rojos durant la guerra i que un coronel la va compensar mort. Però jo crec que si fos rica no viuria en aquesta casa de merda. Bé. Ja et saludarà després. És que quan mira la tele, no hi ha manera de que faci cas de res més. Sopa de lletres, la que t'agrada, amb pilota feta a casa. M'agradava quan era petito. Val, no siguis pixapins i menja tu, que estàs molt seca, nena. Bé, allà. Ah, bolí. L'avi sempre cuina sopa. Sopa i aquestes mandonguilles escaroses. Però també cuida de la iaia. La pobra dona no sé com s'ho fa des de que només té un braç. Fan molta por. Com podeu veure, els meus iaios no molen. Vols una mica? Tinc 12 anys. Oh, per això t'ho dic, cago en Déu. El jovent d'avui no teniu ni mitja cleca. Tampoc hem de sopar avui? Si no t'ho has de menjar, li dono el gos, collons. Ei, Fred, vén ja. Les hores aquí passen lentes i avorrides. A vegades fa fred, a vegades fa calor. O potser és que m'està venint la menopausa. Si aconsegueixo arrencar aquest puto tractor, potser podré tornar a casa.
Estàs demanant ajuda, iaia? És l'avi? És perillós? Fred, mira, vine cap aquí. Anem a tallar carn. Ei, què hi feu aquí les dues? Anem cap dins, que faré el dinar. Anem. En aquesta masia passen coses molt estranyes. Potser hi té alguna cosa a veure l'or dels rosos. Vinga, estigues quieta. Encara et faré més mal. Cago en Déu. Estigues quieta, Cuca. Què li ha passat a la iaia? L'he tallat una mica sense voler, fet-li quatre pèls. És molt presumida, ella. Català del dimoni? Quina merda! Helga! Què hi fas aquí? Veig que has descobert el meu petit secret, oi? La millor carn de la comarca, xiqueta. Vine, que m'ajudaràs a preparar pilota. Tanta carn a la nevera. Ah, perquè aquí la masia sempre hem estat molt previsors. Cal tenir sempre el rebost ple. I si tornem a tenir una guerra. No? Com la guerra civil, amb els rojos. I te n'ha parlat a tu dels rojos? Bueno, el meu pare em va dir dels rojos i un tresor. Ah, que bòries. Simplement cal tenir les coses sempre previstes. Res més que això. I com és que no hi ha ni gallines ni ovelles al corral? Oh, una mala pesta se les van dur totes. La Teresa, la Caral, la Ivonne... Sort que l'avi ha fet conserves durant molts i molts anys. I a la iaia també li va agafar la pesta i per això està així? No, dona, no. Va tenir un petit ensurt al cervell. Algunes bogeries, però no pateixis per ella, que és molt feliç, i jo la cuido molt bé, fins que la mort ens separi. I tu, ja festeges amb algú? Qui va? Ja fas bé, ja. Me n'alegro. Hi ha molt mal parit suelto. És tot un art, això de fer pilotes. Mira, mira, aquesta m'està quedant perfecta. Vols tastar-la? No, no. Va, dona. Així crues és com són més bones. Oh. Collons. Bona nit. Avui assistirem a la retransmissió de la matança del porc.
la celebració anual s'ha dut a terme amb motiu de les festes comarcals d'enguany. Els vilatans han escollit el porcí més formós, el qual ha estat encebat durant un any sencer. Estàs bé? Què m'has fet? Res. T'has desmaiat i t'has fet un petit tall, però res greu. Estàvem amoïnats. Jo ja em veia carregant dues cadires de rodes. Au. El sopar és a taula. Anem-hi. Però crec que estic malalta i potser que me'n vagi al llit. Helga, seu i menja, sisplau. Dos joves arrosseguen el porc amb cordes. Seguidament, l'alcen per col·locar-lo sobre la fusta. Tots clamen per la mort del garrí. El garrí agonitza i intenta lluitar amb totes les seves forces. Els vilatans subjecten l'animal. Mentre el pagès fa la primera incisió sobre la carn. I li travessa el coll. Deixa de menjar-te la meva iaia, vell fill de puta! Els budells i la sang broten de les entranyes de la bèstia. A poc van retirant les parts del cos que fan nosa. Les dones acaben de treballar la sang per la galleta, evitant així que taqui més del compte. Guifré, para de bordar, hòstia! Iaia, vaig a buscar ajuda. Digue'm on és la clau de la porta. Mm. Guifré, què busques? No t'entenc. Digue'm amb la sopa. Va. Què busques? Què vols? Va, va. Va. Tele. Que collones, vaig buscar pa. Però què? On et penses que vas? Vaig a buscar la poli, perquè és un puto boig que ens vols matar! Quin redimonis dius tu ara? Estàs menjant a la iaia, perquè era el meu dir on és el tresor dels rojos! Però qui t'ha dit aquesta bajanada? Fas pilota de carn amb ella i la poses a la sopa. Per això no té braç ni dits al peu. I segurament ho has fet amb moltíssima més gent, igual que els rojos. I guardes tot el rebost! No diguis ximpleries! Dóna'm la clau! No! Dóna'm la puta clau! Conclou la matança del porc d'enguany. A la iaia se l'enduen una temporada a un hospital per ajudar-la que ho superi tot. La policia diu que tot apunta a un accident domèstic, però que jo hauré d'anar al psicòleg durant molt de temps. Pobra iaia, em fa molta pena per tot el que ha hagut de passar. Però almenys ara està sana i protegida d'aquest psicòpata. Llàstima que al final sembla que no hi havia ni cap por, ni... Only way you've been.